La llegenda de la princesa Moctezuma, vinculada al poble de Toloriu, ha donat lloc a una llarga història que barreja la realitat i la ficció i que al llarg dels anys ha creat tot un imaginari popular a Cerdanya i l'Alt Urgell. Es diu que Joan Grau, noble de Toloriu, va participar en la conquesta d'Amèrica i es va casar amb Moctezuma, que era filla de l'emperador asteca. Aquest és el punt de partida del conte que Marta Contreras i Marta Planes acaben de publicar. El llibre recull la història d'aquest personatge que té diverses versions i també explica el context històric real. Es diu que van viure a Vima, una casa de pagès on haurien enterrat un tresor. És una llegenda i una llegenda pot ser creguda o no. Lo divertit és una llegenda. Llavors hi ha moltes versions i el voler fer un conte per nens i que aquesta llegenda no es perdés, perquè ja que és del territori i això, doncs és una llegenda suau. Posant els punts que creiem que toquen, però no és tan cruel com una de les que s'expliquen. Quan era petita anàvem per allà voltant i a buscar bolets i el meu pare sempre em deia busca fort que potser trobaràs el tresor. I crec que és una llegenda molt xula i que tots l'hauríem de saber, ja que estem a prop de Vima. Aquests dies les autores han presentat el conte a diverses escoles de la zona, entre les quals la Sant Cerni de Prats i Sansor. Utilitzant alguns objectes, com un cofre o els mateixos personatges, les autores donen a conèixer aquesta llegenda als més petits amb la idea que no es perdin un futur. Per il·lustrar el conte, els ha calgut grans dosis d'imaginació. La manera en què jo vaig començar a fer aquesta història va ser situant-me una miqueta a on hi havia aquest conte, on hi havia aquesta llegenda. Llavors vaig anar a Vima, vaig anar a Toloriu i posar-me una miqueta en context com devia ser el poble en aquells moments, perquè m'ho vaig haver d'imaginar tot. I a partir d'aquí anar creant els personatges a poc, anar traient una miqueta d'informació d'aquí i d'allà, com devien vestir-se els asteques i anar buscant. He intentat, per exemple, hi havia l'ermita a Toloriu o a l'església, he intentat mantenir alguna coseta al final del conte que fos igual, però m'havia d'imaginar molt les cases tal i com devien ser en aquella època, que hi havia molts més camps i evidentment, imaginació al poder. Es diu que el 1936 un grup d'aventurers alemanys van anar a Toloriu amb la intenció de trobar el tresor. El mateix va succeir als anys 60 amb un grup d'espòlegs de Madrid. Mai, però, s'ha pogut trobar res de valor. El tresor de la princesa Moctezuma, d'edicions Salòria, ha estat una de les novetats d'aquest Sant Jordi.